Que m'han dit que a la cooperativa busquen gent per a replegar ametlles aquest estiu? Ah, sí? Però a estall? Uf, però la faena és a estall. Exacte, el que arreplegues és el que cobres. Treballar o anar a estall vol dir que no cobres per hora, sinó per faena feta. I si no t'afanyes, pots passar-te el dia suant per 4 duros. Treballar a estall no serà una altra manera de dir autoexplotar-se? Dona, però si et poses les piles, fins i tot pots guanyar més que amb un sou fix. Mon pare, quan era jove, diu que treballava a estall i guanyava el doble que altres perquè no parava ni a esmorzar. Si tens un mal dia o fa molta calor o estàs fotuda de l'esquena, ja perds diners? No, tens seguretat. Però també tens més llibertat perquè vas al teu ritme. No tens un encarregat pesat damunt cridant-te cada 10 minuts. I si treballes en colla i vos organiseu bé, encara millor. I si el patró se n'aprofita i et fa fer més faena de la que has pactat, què? El tracte ha de ser clar. Preu, quantitat i condicions. Mira, va, m'ho pensaré i així ja puc dir algun dia en la meva vida que he treballat a estall. Fins a la pròxima llengüeta!